aquest manifest sobre el Dia Mundial de l'Aigua, volem rendir homenatge a aquest valuós recurs i per a conscienciar la ciutadania que hi ha milions de persones que no disposen d'aigua potable. El Dia Mundial de l'Aigua té com a principal finalitat donar a conèixer el seu valor i com podem protegir aquest recurs tan important per al nostre planeta. L'objectiu d'aquest manifest es tracta d'entendre el valor de l'aigua per a la població mundial i com podem protegir millor aquest recurs vital i amb l'ajuda de tots. Els xiquets i xiquetes de Gandia apostem pel desenvolupament sostenible com la millor opció per a salvar el nostre planeta. Volem també fer-vos unes recomanacions que podem adoptar tots per afrontar la crisi mundial de l'aigua. Vos proposem que canvieu els vostres hàbits per a fer un ús eficient de l'aigua, ja que és un dels recursos essencials per a la vida. Avui en dia l'aigua es troba amenaçada per una població en augment, l'agricultura i la indústria, i encara més pel canvi climàtic. L'aigua té diferents significats per a les persones. A les cases, les escoles i els llocs de treball, l'aigua pot significar salut, higiene i productivitat. En els espais naturals, l'aigua pot significar pau, harmonia i conservació. L'aigua és essencial per a la supervivència dels ecosistemes. L'aigua té un valor incalculable per a la nostra salut, la nostra educació i per a la conservació del nostre entorn natural. La finalitat de la ODS 6 és garantir disponibilitat d'aigua per a tots i totes. Hem de donar una major protecció al medi ambient per assegurar un subministre d'aigua de qualitat. L'aigua és fonamental per a la salut. En la pandèmia mundial provocada per la Covid-19, una de les coses que hem après és que l'aigua ens ajuda a frenar el coronavirus, així com moltes altres malalties. Protegir l'aigua és tasca de tots. Per a minimitzar el desaprofitament de l'aigua, és necessari conèixer el volum d'aigua que utilitzem en la nostra vida quotidiana. L'aigua beneficia les nostres vides, per això hem de protegir-la de manera efectiva per a tots. Canvia d'hàbits, valora l'aigua. Canvia d'hàbits, valora l'aigua. Canvia d'hàbits, valora l'aigua. Valorem l'aigua. Canvi d'hàbits, valora l'aigua. Canvi d'hàbits, valora l'aigua.